Bon dia, benvinguts i benvingudes a aquesta videoressenya que avui tractarà sobre l'obra Sociolingüística a l'aula de Bernat Joan i Marí. Bernat Joan i Marí és un eivissenc que es va llicenciar en Filologia Catalana l'any 1982 i a partir de l'any següent començà a exercir la professió docent. Paral·lelament a la seva trajectòria docent, ha participat de manera activa en política, ja que ha estat vinculat fins fa una dècada a Esquerra Republicana Catalana i a més ha estat cofundador de Plataforma per la Llengua. Entre la seva vasta obra lingüística, ja que també compta amb un vessant literari, ha escrit sobretot narracions juvenils i destaquen els treballs dedicats a la sociolingüística, especialment centrats en la situació de la llengua catalana a l'illa d'Eivissa. Per exemple, Bilingüisme i normalització, dades sobre el conflicte lingüístic a l'illa d'Eivissa, El progrés, detonant de la substitució lingüística o Actituds lingüístiques entre els jóvens d'Eivissa. Per tant, si ara ens centrem en l'obra que ens ocupa, és un llibre de caire assagístic, ja que no és només una reflexió sobre el tractament de la sociolingüística a les aules de secundària i dels usos lingüístics dels jóvens, sinó que a més és una proposta per a treballar-la a les aules. Per tant, és una obra que principalment està adreçada a docents i a filòlegs, tot i que també té un vessant divulgatiu. El llibre fou publicat l'any 2002 per Edicions La Busca, és a dir, fa quasi ja 2 dècades. Aquesta circumstància hem de tindre-la ben en compte, ja que l'ensenyament en català només feia una vintena d'anys que estava en actiu. La situació sociolingüística aleshores no és gaire diferent de la que tenim ara per ara en general, tenint en compte les diferències que trobem entre els diferents territoris de parla catalana que ara no comentarem. En conseqüència, aquesta obra naix amb el propòsit d'introduir a l'aula la reflexió sociolingüística. En situacions de conflicte lingüístic com la que vivim a casa nostra, sovint cal que proporcionem a l'alumnat una sèrie de ferramentes que els permeta reflexionar sobre la realitat sociolingüística que hi viuen. A aquest interès, a més, hem de sumar-li el fet que aquest plantejament no s'havia treballat ni es treballa, malauradament gaire, a les aules, cosa que dificulta una progressió en la normalització lingüística des del sector més jove de la població. Per tant, la idea és que el professorat també en prenga consciència i comença a treballar-la a les aules. L'obra està encapçalada per Pere Mayans, coordinador en aquell moment del Servei d'Ensenyament del Català de Secundària. L'obra està dividida en 10 capítols breus, ja que el llibre només compta amb un centenar de pàgines. El llibre s'enceta amb unes pinzellades breus sobre la sociolingüística a l'ensenyament i els usos lingüístics dels jóvens catalanoparlants. Tot seguit podem trobar-hi diverses propostes per a treballar a l'aula segons el nivell a què vulguem adreçar-les. La idea fonamental que hi destaca és que cal treballar la sociolingüística des del seu vessant més pràctic, sobretot en els nivells inicials. D'aquesta manera, a partir de la realització activa d'enquestes, entrevistes o escales, podran entendre millor, a mesura que vagin avançant de curs, la terminologia i els conceptes més teòrics. Tanmateix, a partir del segon cicle de l'ESO, especialment quart d'ESO i batxillerat, es recomana anar introduint-hi textos per a treballar el comentari de text. A banda, també es proposa de realitzar activitats de dinamització fora de l'aula, com per exemple el voluntariat lingüístic, cosa que és ben interessant d'aplicar als centres per a crear una bona xarxa de comunicacions. I ressalta el tractament de la problemàtica dels usos lingüístics dels catalanoparlants en general, no només dels joves en particular, i es posa èmfasi en els MLI, els models lingüístics igualitaris. Finalment, als apèndixs trobarem una bateria de preguntes amb respostes breus i uns comentaris breus de text que el professorat podrà fer servir de guia. Tots aquests aspectes fan que l'obra esdevinga una de les poques publicacions que fan un acostament al tractament que hom pot donar de la sociolingüística a l'aula, a banda de la reflexió prèvia que això comporta. Si voleu aprofundir-hi una miqueta més sobre la situació sociolingüística en relació amb les aules, podeu llegir Cròniques negres del català a l'escola, de Pere Mayans, autor del pròleg de l'obra que ara ressenyem, o els usos lingüístics a les universitats públiques valencianes, que ha estat editat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i que ha estat dirigit per Artur Aparici i Rafael Castelló. Com hem vist, l'objectiu final és treballar la sociolingüística a l'aula d'una manera més pràctica i adaptada a la realitat actual. És per això que recomana les obres Català o castellà amb els fills, que ha estat escrit per Emili Boix, o Les llengües al sofà.
que ha estat dirigit per Emili Boix i per Rosa Torrents. Totes dues obres tracten el fenomen de les famílies lingüísticament mixtes, que és un fenomen molt creixent en la nostra societat i, en conseqüència, això es veu reflectit a les aules de secundària. En resum, en conjunt, Sociolingüística a l'aula és una bona ferramenta que, tot i el temps que ha passat des de la seva publicació, ens permet reflexionar sobre la situació sociolingüística de la nostra llengua. Però no només això. A més, és una eina que també ens aporta idees per a treballar aquesta disciplina a les aules, cosa que és ben profitosa per a suplir la manca que hem esmentat adés. Per tant, i com ja m'hi he avançat, és una obra molt adequada no només per al professorat de valencià, sinó per al professorat en general i qualsevol persona que hi estigui interessada, ja que permet que el lector pugui prendre consciència de la situació sociolingüística de la nostra llengua. Amb això, tanquem la videoressenya, espero que hagi sigut profitosa i que vos animeu a reflexionar sobre la situació sociolingüística de la nostra llengua i que pugueu treballar-la a l'aula. Així que fins ací la nostra videoressenya, fins a la pròxima. Adeu!